El president de la Generalitat de Catalunya, José Montilla, ha inaugurat el Centre d'Acollida Turística de Teià, al Maresme. Aquest equipament cultural, dedicat a la romanització a Catalunya i la seva relació amb la vinya, és la prova pilot d'un total de 10 espais que es desplegaran arreu del territori català. Un projecte en què la Generalitat, en col·laboració amb totes les administracions, destinarà uns 10 milions d'euros. El president català ha destacat l'aposta per la recerca i la innovació aplicada al turisme, aspectes claus per consolidar el lideratge euromediterrani de Catalunya. I aquest centre pioner vol ser el patró que marqui la futura xarxa de centres d'acollida turística impulsada per la Generalitat amb la participació, com deia, de totes les administracions. Una xarxa on hi ha previst d'invertir-hi més de 10 milions d'euros. La Generalitat, per tant, manté i renova així el compromís amb el turisme de valor afegit, amb el turisme innovador, amb el turisme punter, amb una oferta que pretenem que sigui diversificada i atractiva, tot amb l'objectiu estratègic de projectar el nostre lideratge euromediterrani, un lideratge que cal refermar i consolidar i fer-lo a través del treball, del talent, de la innovació. La posada en marxa del CAT de Teià, un centre pioner, suposa l'inici d'un pla estratègic del govern català que aposta per crear una xarxa de turisme sostenible i de valor afegit.